El comerç banyolí sortirà al carrer un any més aquest proper 28 de febrer durant tot el dia per rematar la temporada de rebaixes d'hivern amb les gangues al carrer. Enguany l'activitat compleix els 25 anys i des de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme han volgut involucrar tot tipus d'associats per fer que els banyolins i visitants, no només del Pla de l'Estany sinó també de la resta de les comarques de Girona, puguin trobar gangues a tots els racons. Ens hem posat d'acord amb l'Ajuntament i els museus i tindran uns descomptes especials per poder aquests dies visitar el museu. També tenim una passejada en barca amb la Tirona, també amb uns preus reduïts, i els restaurants nostres associats us faran un menú especial també. No serà de gangues en el sentit, però serà un menú que estarà molt ajustat de preu, que podreu disfrutar d'aquest dia. A diferència d'altres ciutats on aquest tipus d'activitats es concentra als diferents barris en format de botiga al carrer, a Banyoles des del primer dia es va optar per modificar aquesta idea i ajuntar totes les botigues en un sol espai i així s'ha mantingut al llarg dels 25 anys, tal com explica Miquel Duran de la botiga d'Esports Pòdium, qui ha format part de les gangues des de la primera edició. Com que potser tenim un comerç una miqueta no tan concentrat, sinó que tenim botigues als diferents barris de Banyoles i a nivell d'associació hi ha moltes botigues que estan a fora, doncs es va decidir fer un format més com un mercat, tot conjunt, sortir de les nostres botigues i anar conjuntament a fer una espècie de mercat de botigues, i aquest era el format que inicialment es va decidir. El visitant a les gangues al carrer de Banyoles podrà trobar tot tipus de productes, especialment de moda i complements, a uns preus molt rebaixats. Els comerciants aprofiten aquest últim dissabte de febrer per treure al carrer tot l'estoc que els queda de temporada i poder-lo vendre a uns preus més que atractius, posant així el punt i final a les rebaixes d'hivern. Això no deixa de ser un mercat, diguem, de parades, de botigues de Banyoles, que és el que estaven dient, amb una quantitat de gènere que traurem al carrer i que la gent que ve se'n beneficia d'uns preus immillorables i d'una quantitat per poder remenar. Jo crec que el que busquen sempre és poder trobar articles i productes de molt bona qualitat a molt bon preu. Evidentment, el fet d'estar a final de temporada, ja l'últim dia pràcticament de liquidació dels nostres estocs, això fa que portem articles amb uns preus superinteressants i per això és l'èxit. A banda de buscar i remenar entre les més de 60 parades que es col·locaran a la plaça Major, plaça dels Torers i el carrer Mercadal, banyolins i visitants podran gaudir de promocions 2x1 en les entrades del Museu Arqueològic Comarcal i del Museu d'Arder, espai d'interpretació de l'Estany. També podran gaudir de menús de gangues als restaurants de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme, com el Born, que rebaixaran alguns dels plats de la seva carta. Amb motiu de les gangues farem algun primer i algun segon que estiguin de rebaixes. I així, si tu, per exemple, tries un primer que està d'oferta i un segon, el menú et pot sortir a 11 euros, a 10 i mig, per exemple, seria això. Per acabar d'arrodonir la visita a Banyoles, després de comprar les gangues al carrer, es podrà fer una volta a la barca de passeig La Tirona o en les barques de rem. Xavier Guillén, patró de La Tirona, explica els descomptes que s'oferiran durant el dia de les gangues. Pel dia de les gangues oferim un descompte per excursió per la barca Tirona, per persona, 2 euros de descompte, que l'excursió sortiria per uns 5 euros, només el dissabte de les gangues. Llavors, a barques de rems, fem la barca amb 3-4 persones, 10 euros. En més de pagar 15, doncs fem un descompte de 5 euros. El motiu és molt simple, molt maco, és fer l'excursió amb la barca, escoltar la locució de Banyoles, molta gent la coneix, però tenim totes les llegendes de Banyoles, fetes per l'Àngel Vergés, que molta gent segur que les coneix a profunditat, i les tenim totes, i per gaudir d'un dia magnífic i des de dintre l'aigua, l'estany, es veu molt diferent que des de fora. I és això el que hem de disfrutar. I de la Tirona, que la barca és nostra, no? Recordem que les gangues al carrer es faran aquest proper dia 28 de febrer des de les 10 del matí fins a les 8 del vespre a la plaça Major, plaça dels Torers i carrer Mercadal.
Banyoles estem de gangues, vine i aprofita-te. Aprofita't de totes les activitats que et donarem, podràs passar un dia agradable comprant i podent fer moltes activitats a uns preus reduïts. Banyoles està de gangues. Banyoles està de gangues. I evidentment us convido a tots a que vingueu a les gangues, que disfruteu del dia i que compreu molt. Això vol dir que haureu trobat ofertes molt interessants.